Soc pagès d'aquí, de Cabrera de Mar, de tota la vida. Vaig néixer aquí i el meu avi ja ho era. 3 generacions fem de pagès aquí, aquesta mateixa terra. Cabrera té un microclima molt especial que pel que és l'agricultura tenim la sort de tenir un clima bastant atenuat. Aquí ens permetem cultivar tot. Tot el Maresme, fruita poca, llevat del que són les cireres o maduixes, però tot el que és verdura, tota, dels bròquils, de les coliflors, les cols a l'hivern, els típics pèsols del Maresme, això podríem dir que és el producte estrella. També després a l'estiu, tomàquets, mongeta tendra, pebrots, albergínies, carbassons, la mongeta del ganxet. Que allò que diuen que cada terra fa sa guerra, oi? Llavors has d'entendre molt bé com és la terra que cultives per, en moments puntuals, saber què t'està demanant. A l'horta el que fem és simplement sembrar productes de temporada. Recordo fa, posem, 20 anys, tota la nostra producció anava a Mercabarna i el preu el marcaven allà. Nosaltres ja fa una quinzena d'anys que estem venent els nostres productes aquí. Fem la venda directa, que se'n diu. I el preu el marquem nosaltres. És una feina dura, ja ho sabem, això de sempre ha sigut una feina dura, i al final de mes costa molt que et reverteixi tot això econòmicament. Quan jo era petit et deien, què fa ton pare? És pagès, i et deien, oh, carai. I ara, quan dius ets pagès, diuen, bueno. Altres pobles segurament el que han fet és simplement plegar i ja són pisos. Potser som l'últim reducte del Maresme que queda perquè això passi, perquè nosaltres no volem pisos. Volem cols, volem coliflors, volem verdura, volem ser pagesos. Tenim una qualitat molt alta de verdura, de tots els cultius que es fan aquí. Fa molts anys que s'està treballant aquí. Això vol dir una tradició, vol dir uns coneixements, que hi ha molts pagesos que estan molt ben preparats per fer la feina. És una feina que recompensa molt en l'àmbit personal. Allò que sembres, ho veus créixer, ho culls i a més t'ho paguen. Si t'ho paguessin prou, què millor que hi ha que això? És que és una feina molt grata. Jo he nascut aquí amb els peus a terra i l'he mamat de petit. I la sento molt dintre meu. Veure créixer les plantes és una cosa que fins encara em meravello. Sembla art de màgia. I això és el que em tira. Això és el que em fa ser aquí encara. Jo a mi m'havia morir de pagès, vaja.